les vacances se van unir, posa l'aire del camp i se'n va a la ciutat. Comprimé, Deia mi forma deia mi forma lleté. Sí, podem ficar la mà. també feia bons formatges i durs d'aromes bons. Una mantega exquisida, tot era fresc i molt bo. Quin gust! Deia ben fort la lleter, i la mantega amb els formatges. Deia ben fort